A tots i a totes, benvinguts tots a les terceres jornades d'activació econòmica i emprenedoria que després de 2 anys, afortunadament, hem pogut tornar a reprendre. Primer que res, vull presentar-vos als que m'acompanyen en esta taula. Acá a la meva dreta, la directora general de l'IBACE, Júlia Company, Justo Bellón, el director de CEI de Castelló, Pau Ferrando, company meu a la Diputació, i diputat de promoció econòmica. Benvingut, Pau. Benvinguda, Júlia, també. Benvingut, Justo. I també ens acompanyen en aquesta taula Joaquín Andrés, director comercial de la Càmera de Comerç de Castelló. He començat dient que després de 2 anys hem pogut recuperar aquestes jornades i he dit afortunadament perquè crec sincerament que aquest tipus de trobades de vocació comarcal són absolutament necessàries per a la dinamització de l'economia i per a la competitivitat dels nostres sectors econòmics. En aquests moments, més que mai, amb una postpandèmia i una guerra que ens està afectant directament a tots, necessitem de la participació activa dels agents econòmics i socials en la dinamització del nostre entorn. I nosaltres, com a administració més propera a la ciutadania, l'Ajuntament, hem de posar tot de la nostra part per a donar suport i facilitar al màxim la implantació d'iniciatives econòmiques i socials encaminades a la creació d'ocupació. Aquestes jornades, com ja hem demostrat en les 2 anteriors edicions, són un excel·lent punt de trobada i de reflexió dels diferents agents econòmics i empresarials. Han de ser també el moment de debatre noves estratègies i oportunitats de negoci, tenint en compte el creixement econòmic del territori, però també sense oblidar-nos d'altres aspectes com la sostenibilitat, la discapacitat, de la qual ja vam parlar en l'última edició el 2019, o la igualtat de gènere, inclosos tots ells en els objectius de desenvolupament sostenible marcats en l'Agenda 2030. Tampoc voldria deixar de banda la importància que té la formació en l'activació econòmica i en aquest sentit vull recordar que recentment, el passat mes de febrer, es va constituir a Benicarló el Consell Territorial de la Formació Professional, un òrgan que ha de coordinar l'àmbit de la formació educativa amb els sectors productius per tal d'acostar la formació professional a les necessitats de les empreses de la zona. Per a nosaltres, per a l'Ajuntament de Benicarló, que tant hem treballat en aquest tema, ha estat molt important constituir aquest Consell Territorial a la nostra ciutat. Ara ja aniré donant la paraula als meus companys de la taula i després doncs ja visitarem tots els estants desitjant a tots que tinguéssiu unes jornades molt productives i agraint sobretot als organitzadors de l'acte, a totes les persones que heu treballat perquè aquestes terceres jornades activen Benicarló puguen tornar-se a fer. Primer que res, li donaré la paraula a Joaquín Andrés, el director de la Càmera de Comerç, el director comercial de la Càmera de Comerç de Castelló. Joaquín, com vull. Bien, buenos días a todos y gracias por participar en este evento que la verdad que después de tanto tiempo en el mundo digital nos apetecía mucho a todos, aunque hemos comentado en el café, Charo, pues que necesitábamos, ¿no? El contacto humano, humanizar un poquito ya la relación comercial. Yo mis palabras de hoy es agradecer a los que hacen posible este tipo de espacio para que tanto emprendedores como empresarios, como instituciones y agentes podamos estar hoy aquí para aportar pues, bueno, servicios, aportar valor a lo que es el proceso de dinamización de la economía del territorio, del norte de la provincia de Castellón, de estas comarcas tan pioneras y tan emprendedoras como lo son. Entonces, bueno, Generalitat Valenciana, Diputación, Ayuntamiento de Benicarló, CEI, Acciónate, Agustín como organizador de este evento y todo el equipo. Desde la Cámara de Comercio lo que pretendemos es apoyar a cualquier iniciativa empresarial. De hecho, ya hemos venido colaborando activamente con los ayuntamientos de la zona en impulsar de alguna manera el territorio y hacerlo de una manera coordinada. Yo creo que lo importante de hoy es que estamos aquí, lo ha dicho la alcaldesa, todos los agentes económicos, todas las instituciones y los empresarios para, de alguna manera, impulsar la economía del territorio. Y aquí o vamos todos unidos en este momento o es complicado competir en un entorno ya no solo comarcal, provincial, autonómico, nacional, sino internacional. Lo que queremos es remar juntos. Yo creo que es la clave de hoy, este espacio, donde las ideas fluyan, donde vayamos coordinados en una única línea
y que nos utilicéis, que utilicéis a los que estamos hoy aquí. Vamos a estar durante 2 días trabajando con todos vosotros y ojalá lleguemos a unificar esfuerzos y recursos para que la zona tenga un mejor posicionamiento, una mejor marca, que yo creo que hoy la marca va a ser algo fundamental. Y nada más, decir que desde la Cámara ponemos a su disposición todos los recursos en el área de formación y empleo, todos los recursos en el área de competitividad, sobre todo en la digitalización, creo que es un factor hoy transversal clave para competir, y que no lo haga, pues yo creo que va a ir perdiendo el ritmo de la economía. De hecho, hemos creado una oficina que es Acelera Pyme para estar ofreciendo todo tipo de apoyo en el tema digitalización, desde el área de internacionalización y desde el área de emprendimiento, que también mi compañera estará durante estos días con nosotros. Sin más, agradecer a todos los que hemos hecho posible esto, que sea esto un espacio de creación, de emprendimiento, y muchísimas gracias a todos. Pau Ferrando, diputat de Promoció Econòmica. Gràcies, senyora alcaldessa Beny Carló, directora general de l'EBACE, director del CEI, director de comercial de la Cámara de Comerç i assistents, no?, que us acompanyeu avui en aquestes terceres jornades d'Activent, després de tant de temps, no?, que no han pogut celebrar-se per culpa d'una pandèmia, no?, que pareixia que ens anava a aturar i que ens anava a abocar a un problema econòmic molt greu. La veritat és que en el camp de l'emprenedoria i des de la Diputació de Castelló, en tots els programes que hem anat fent durant aquests 2 anys de pandèmia, només podem vigir d'una manera molt optimista, perquè ja ho hem comentat moltes vegades, justo jo, no?, Castelló és una terra d'emprenedors, i en el temps que hem estat treballant i que hem estat cobrint estos programes i estos events, la veritat és que no hem vist que la força emprenedora de Castelló hagi minvat ni un sol centímetre. Realment, gràcies a projectes que ja han anat implantant durant molt de temps, hem pogut crear una xarxa emprenedora, una ajuda des de les institucions que avui en dia, pues, també esperem que se pugui reflectir en aquestes jornades, no? I és que en aquests temps, no, després de passar aquesta crisi sanitària, és imprescindible donar suport als agents econòmics i socials la dinamització econòmica de les comarques del nord de Castelló, i especialment en un lloc tan important com és Benicarló i la zona de Vinaròs, que sempre ha tingut aquesta economia tan diversificada, no?, entre agricultura i indústria, no? Un moment també ara difícil, que comencem en una guerra que no sabem quan acabarà i quines conseqüències tindrà, no? Per això, pues, aquest tipus de jornades són essencials, no? I impulsar noves iniciatives que contribueixen a la inversió o la reorganització de les empreses actuals, així com fomentar la participació i la comunicació entre els projectes, i crear, com dèiem abans, una xarxa i construir el territori que volem. Des de la Diputació considerem que és necessari afavorir un punt de trobada entre les empreses i agents econòmics. També som conscients que aquest tipus de jornades impulsen els projectes perquè continuen creixent i se puguen consolidar des de la Diputació. Tenim altres programes per a poder consolidar i poder accelerar les empreses que se puguen crear. Agraïm, no?, al Centre Europeu d'Empreses Innovadores de Castelló una vegada més, no?, l'Ajuntament de Benicarló, a l'IBACE, a la Càmera de Comerç, per participar en aquestes jornades, perquè creiem que aquesta col·laboració entre institucions, pues, és fonamental per a que els nostres emprenedors i emprenedores estiguen segurs. També al CEDES de la Diputació de Castelló i a Europe Direct, que avui tindran presència en aquestes jornades. Esperem que siguin de molt de profit per als assistents i tornar-nos a veure altres edicions. Gràcies. Pues, buenos días y muchas gracias, Charo, Julia, Pau, Chimo, Joaquín, mi buen amigo Chimo, y buenos días a todos y bienvenidos a estas jornadas Focus PYME y Emprendimiento. Yo creo que, bueno, creo no, estoy convencido, estamos todos de enhorabuena, y estamos de enhorabuena por diversos motivos. El primero, ya lo han comentado mis compañeros de mesa,
Indudablemente un motivo de satisfacción es la celebración de este Focus PYME en condiciones de normalidad después de mucho tiempo en el cual no ha sido posible como consecuencia de la pandemia. Recuperar este tipo de eventos y la presencialidad nos permite recuperar plenamente el networking, que forma parte del espíritu intrínseco de esta iniciativa, el Focus PYME y Emprendimiento, impulsado por el Instituto Valenciano de Competitividad Empresarial y desarrollado por la RCI de la Comunidad Valenciana junto con los agentes del territorio. Segundo motivo de satisfacción es, sin duda, la orientación del propio evento. También lo comentaban mis compañeros de mesa. Evidentemente, el objetivo principal de este tipo de iniciativas es impulsar el desarrollo socioeconómico del territorio, en este caso, del norte de la provincia de Castellón. Desde el CEI de Castellón trabajamos activamente con esta línea marcada en nuestro horizonte, apoyando a los emprendedores y a las pymes del territorio de la provincia de Castellón, en colaboración, por supuesto, con los agentes del territorio. Pero es indudable que si hay un evento en el cual se significa que la unión entre diferentes entidades robustece el trabajo y la inversión de tiempo dedicada al desarrollo socioeconómico, son este tipo de eventos Focus PYME y Emprendimiento. Y para ir concluyendo ya, la tercera y última razón por la cual creo que podemos sentirnos satisfechos por la celebración de esta jornada es, sin duda alguna, el valor que ofrecen este tipo de iniciativas para todos los participantes. Son jornadas que invitan a la reflexión conjunta, en la cual se comparten conocimientos, tecnologías, modelos de gestión, por lo cual resultan altamente enriquecedores para todos los participantes. Y es que los eventos Focus PYME y las jornadas Activen están diseñadas desde una perspectiva eminentemente práctica y pretende ser muy útiles para todos los que participan en cada una de los dos días que dura este Focus PYME y Emprendimiento, para que el tiempo que invirtáis en esta jornada sea provechoso y podáis salir de aquí con herramientas, conocimientos y también, ¿por qué no?, oportunidades que os permitan afrontar con garantías los retos del futuro, iba a decir, sí, los retos del futuro, pero también los retos del presente más actual que todos conocemos. Y este evento están diseñados así porque surgen de un análisis profundo de las necesidades precisamente del territorio. Un análisis realizado por los grupos de trabajo, en los cuales participan activamente aquí en el grupo de trabajo del norte de la provincia de Castellón, participan activamente, como no puede ser de otra manera, el Ayuntamiento de Benicarló y Accionate, que tenemos aquí a Agustín Castejón, que en su representación. Y están diseñados para dar servicio y pensando únicamente en los verdaderos protagonistas de este tipo de jornadas, que sois vosotros, emprendedores, startups, empresas y agentes del territorio, que sois los verdaderos catalizadores que tienen que impulsar y poner en marcha el motor que debe impulsar el desarrollo socioeconómico de este territorio, de este norte de la provincia, la creación de riqueza y la creación de empleo de calidad. Así que muchísimas gracias a todos por venir aquí a estas jornadas y espero de verdad que las aprovechéis. Muchas gracias. Alcaldessa, Pau, Justo, Chimo, molt bon dia a totes i a tots. Per a mi, en primer lloc, he d'agrair la invitació que ha cursat a la Conselleria d'Economia Sostenible a participar en aquest event i a que jo estiga present així. Per a mi també celebre, igual que els meus companys de taula, el tornar a la presencialitat. Considero que en events com aquest la presencialitat és necessària perquè res pot substituir a les relacions humanes. I, per tant, en el camp de l'emprenedoria és fonamental aquesta relació humana. I sí que celebre de nou retornar a la presencialitat. I, a més, celebre que es faci en aquest espai, que acaba de descobrir un espai que, segons m'han explicat, en èpoques passades tenia una activitat econòmica important per al municipi. Per tant, és fonamental recuperar aquests espais i que en aquests moments aquest espai que en algun moment va tindre una activitat econòmica retorni l'impuls d'aquesta activitat emprenedora. És fonamental aquesta connexió, aquesta relació. Nosaltres, l'IBACE, comulguem plenament amb el que ha explicat Justo,
Desde que en el 2015 el conseller Climent va ser conseller nomenat d'Economia Sostenible, va afegir un objectiu, i és que els, tots els serveis, totes les ajudes que des de l'IBACE i des de la pròpia conselleria es donaren, arribarà a tot el territori valencià, amb independència de on s'ubicaren les empreses, en el nord de Castelló, en el sud de la província d'Alacant. Ell va afegir a la I+D+I una T de territori, perquè considerem fonamental accedir a tots els espais i que tots i totes tinguem les mateixes oportunitats. És cert, com s'ha anomenat ja en la taula, que assistim a un context difícil, un context que cada vegada sembla que algun element que no estava contemplat en el context s'afegisca. Últimament, la guerra amb Ucrània, que ha afegit un element més d'incertidumbre al context ja complicat econòmic. No obstant això, jo crec que municipis com aquest, on s'ha assenyalat ja la vocació emprenedora, aquesta vocació emprenedora fa que siga una fortalesa més per eixir endavant i que les persones que viuen en aquestes comarques pues, enfronten les dificultats, perquè hi ha comarques que estan acostumbrats a viure amb dificultats i això fa una fortalesa que eix en aquests moments complicats. Ara bé, en aquest camí de recuperació, la recuperació no pot ser d'una altra manera que la que està marcant la pròpia Unió Europea, que és la que des del any 2015 estem implementant des de la Conselleria d'Economia Sostenible. La recuperació ha de ser sostenible, la innovació ha de ser sostenible i això porta dos camins, la digitalització i la recuperació verda. En aquests dos camins és el que estem treballant a l'IBACE i pensem que, a més, això, aquests dos elements són els que probablement arribarà a la creació i ocupació de qualitat, que és la que necessitem al País Valencià. Jo vull ressaltar també aquests espais de col·laboració perquè precisament en el focus el que es dona i és una col·laboració entre totes les administracions, entre totes les institucions que treballem a l'ecosistema emprenedor. Aquesta col·laboració resulta més necessària que mai en aquests moments. Jo crec que la pandèmia ha demostrat que quan es col·labora entre tots és més fàcil i sirve de moments complicats, de moments difícils i per tant crec que hem de retornar a aquests espais de col·laboració i col·laborar, si és possible, encara més. Per tant, celebre aquestes actuacions. Jo crec que també s'ha assenyalat en la taula l'important de les polítiques, de qualsevol política, inclús la política econòmica, és l'objectiu final, que no és un altre que millorar la qualitat de vida de les persones, que buscar el benestar de les persones. I, per tant, en la política d'emprenedoria, el que hem d'ajudar és l'emprenedor. L'emprenedor i l'emprenedora ha d'estar en el foc de qualsevol política. Totes les qüestions, totes les temes que elaborem han de partir de que hem de millorar la situació i hem d'afavorir que el camí, que no és fàcil, per a aquestes persones. És cert que no només està en els focus, sinó que hem d'anar elaborant, com diu Justo, distints elements que nosaltres pensem que són positius per a millorar la competitivitat empresarial. I un d'aquests és l'anàlisi territorial, perquè no totes les comarques valencianes tenen les mateixes necessitats. No totes tenen les mateixes característiques i, per tant, hi ha que adaptar-se a aquestes singularitats i en això estem treballant. No vull allargar-me més perquè crec que l'important és que ara visitem la fira. Espero i desitge de tot cor que és que aquestes primeres activitats que emprenem enguany siguin fructíferes per a tots vostès i bueno, pues que realment troben allò que busquen avui, que es complisquen les seues expectatives. Així que moltíssimes gràcies. Doncs gràcies, directora general, per les vostres paraules. També a Pau, diputat provincial de Promoció Econòmica, a Justo, director del CEI, i a Ximo, de la Càmera de Comerç de Castelló. Moltíssimes gràcies a tots. Esperem que, com ha dit la directora general, aquestes jornades siguin molt productives. Nosaltres estem aquí en un territori
singular, és un territori de cruïlla, sempre ho diem, les nostres comarques tenen aquesta singularitat a cavall entre dues comunitats autònomes i això també ens dona unes fortaleses que de vegades no tenen altres comarques. Així és que realment totes les accions que s'emprenguen per a promoure, no?, l'activitat econòmica, pues, sempre són benvingudes. Esperem que aquestes dues jornades siguin molt, molt productives. Gràcies a Agustín Castejón i gràcies a tots els que avui esteu aquí participant, empreses, emprenedors, pues, tots els que esteu avui en este magatzem de la Mar, que com li hem explicat a la directora general un moment de tantes, reflexa l'esplendor econòmic que va tindre el Benicarló dels segles XVII i XVIII en el comerç del vi de Carlón que s'exportava a tot el món. La recuperació d'aquest edifici sempre pues, ens ompli d'orgull a tots els benicarlandos i pensem que sempre ho recordem, no?, que era un dels edificis, és un dels edificis emblemàtics. Posteriorment, Benicarló també ha sigut una ciutat industrial, molt industrial, però també una diversitat econòmica important de tots els sectors, un sector primari també molt potent, l'agricultura i la pesca, però també un sector industrial que està ahí al capdavant. Així és que, bueno, pues, gràcies a tots els ponents i ara visitarem la fira i vos convidem a tots a partir de les 11 a assistir a totes les ponències i xerrades que es duran a terme en aquests dos dies. Gràcies a tots.